Avui he vingut al barri de Llefià perquè avui visitem l'escola Feliu i Bagués. Amb ells treballarem l'escaleta i m'han dit que es veu que tenen un reporter molt especial. L'escola Feliu i Bagués ha escollit els alumnes de 5è A i 5è B per participar a la nostra escola. Cada setmana reben una carta del reporter Anastasi, que els va guiant una mica en la feina que han d'anar fent. Ha arribat el gran dia. Avui toca treballar el guió tècnic i l'escaleta, una de les parts més importants en un reportatge. La Marina els explica els plans i els angles. I per entendre-ho millor, mireu quines càmeres fan servir. És molt difícil, però és molt divertit. Molt divertit. Sí? Sí, m'encanta. Tenim que escriure en el full les idees. Han fet alguna vegada algun vídeo o alguna cosa? No, mai. Difícil és que per tenir moltes idees i per fàcil ajudar-nos entre tots. El treball en grup és clau. Escoltar-nos els uns als altres ens ajuda sempre a tirar-ho endavant. Com fan aquí, a l'escola Feliu i Bagués, que si són capaços de transformar un rotllo de paper de vàter en una càmera, imagineu-vos el reportatge que ens faran.